Resiliència i coronavirus. Aquests darrers dies la paraula resiliència l'hem sentit en moltes ocasions. És l'actitud, la capacitat que té el ser viu per enfrontar-se a les situacions adverses. Mencionava l'actitud, també l'actitud amb C, però també l'aptitud amb P, de poder ser positiu front de les dificultats. Aglutina tot un seguit d'accions, de conductes, de pensaments. I és que els empresaris i els autònoms hem de poder tenir consciència o adoptar una consciència de tot el que està passant. Fruit d'aquesta consciència podrem fer les nostres previsions, les nostres estimacions, les pròpies, les dels nostres negocis, les nostres activitats. Després, la resiliència també ens indica que hem de tenir un pensament positiu. Aquest pensament positiu ens pot portar a les millors respostes. És vital gaudir també d'un suport emocional, la família, la parella, les amistats, per poder compartir aquesta situació tan difícil per tots plegats. Però també és cert que darrerament estem parlant de molts drets, els empresaris i els autònoms. Estem demanant a l'Estat que ens ajudi i a l'Estat ha de reaccionar. Però també la resiliència ens diu que els empresaris i els autònoms també han de portar el nostre granet de sorra en aquesta situació tan convulsa que és el coronavirus.